Hola, què tal? Avui, dilluns 22 de juliol, comencem una nova setmana, però no tothom ho fa des de casa seva, perquè la temporada d'estiu representa un dels pics més alts de sortides per vacances, sobretot al mes de juliol. Es continuen batent rècords turístics de catalans que viatgen a l'estranger, també des d'Osona. I avui descobrirem a on van. L'infopodcast del 9-9. Avui podem fer el tafaner i conèixer els destins turístics més demanats a les nostres comarques. Laura Serrat, periodista del 9-9. On van de vacances els que estiuegen? Doncs sí, Miquel, es tracta d'una notícia prou simpàtica. Tot i que no s'entenen dades oficials perquè l'IDESCAT no publicarà les d'aquest estiu fins al setembre, des del diari hem fet l'exercici de trucar a les diferents agències de viatges i preguntar quins són els països més demandats. Es tracta dels nòrdics, com ara Islàndia o Noruega, i també els asiàtics, com el Japó, Tailàndia o Indonèsia. I per què la gent opta per aquests destins? Bé, les agències apunten que la tria depèn de factors com l'edat dels clients i del tipus de viatge que s'escull. Alguns són més clàssics i opten per destins sonats com Nova York, i d'altres tenen ganes de provar viatges diferents i demanen models de vacances actives, com ara les rutes en bici. Per cert, una de les rutes més venudes és la del Danubi en bici, que inclou l'hotel, el lloguer de la bicicleta i el trasllat de l'equipatge. I de la platja, què me'n dius? Evidentment, també se'n demanen, i força. En aquest tipus de destins, els reis de la pista segueixen sent les illes, Balears, Canàries i també portugueses, com les Açores. Totes elles són les més visitades des de sempre, segons les agències. Des de la incorporació de vols directes des de l'aeroport del Prat, també cal afegir-hi el Carib. Vaja, que sona a gaudir assegurat, tot i que segurament que no es tracten de destins barats, no? No, exacte. De fet, els preus han pujat en pràcticament tots els àmbits. Per exemple, l'estada d'una nit a un hotel s'ha encarit un 8% respecte al 2023 i ha assolit un preu mitjà de 112 euros per nit. L'augment dels preus, per això, es veu clarament en les tarifes aèries, que són de les que més han incrementat. Tot i això, les agències perceben ganes de viatjar i conèixer destins, encara que alguns opten per prescindir d'alguns serveis o reduir els dies de durada del viatge per reduir despeses. El preu mitjà dels viatges d'aquest any se situa entre els 1.500 i els 2.500 euros. I avui, on anem? Quines recomanacions portes per avui, Laura? Doncs mira, avui comença la festa major del barri de Santa Anna, que s'allargarà fins aquest diumenge. Per avui hi ha programat un campionat de parxís a les 9 del vespre i els recomano consultar el cartell dels pròxims dies amb sopars i cinema a la fresca, batucades i concerts. Doncs Laura Serrat, moltes gràcies per la informació i nosaltres, com sempre, hi tornem demà. L'infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i La Xarxa.